Eren les 9:30 de la nit de Nadal. Mentre creuava la llarga entrada de ma casa, de camí cap al menjador, on havíem gaudit el primer dels menjars festius, en direcció a la sala d'estar, on el foc de la xemeneia envoltava la meua família reunida. Em vaig aturar i després, com acostume a fer a poqueta nit, aní a la porta principal. La vaig obrir i em vaig quedar a l'exterior. Això per a què? Com? Per això quin interès té? Sí que en té, per descomptat que en té. I per què ho recita com si anunciara menjar per a pardalets? No l'acaba de comprendre. Deixa'ns veure l'entrada. Deixa'ns veure la casa. Deixa'ns tastar i olorar el feliç i festiu sopar de la nit de Nadal. Però això és impossible. No, senyor. Busquen les seues emocions i empre la imaginació. Disculpem, no sóc un actor. No. Vinga, una altra volta. Intente-ho una altra vegada. Eren les 9:30 de la nit de Nadal, mentre creuava la llarga entrada de ma casa, de camí cap al No! menjador. M'haurà de perdonar. Sé que el que està llegint té un significat particular per a vostè i és possible que això li cause certa angoixa i malestar, però li ho implore. Tinga compassió dels espectadors. Com? Ara mateix estem sols en aquest teatre, però aquestes fileres de butaques buides no es queixaran mentre vostè llegeix aquestes línies per al coll de la camisa. Però creguen, cavaller, si vostè parla així davant d'un auditori, veurà badallar els espectadors un per un. Eren les 9:30 de la nit de Nadal, mentre creuava la llarga entrada de ma casa... La llarga entrada de ma casa. Exacte, I per què llarga? perquè ho és. Tinga compassió dels espectadors. Creu que els interessa la llargària de l'entrada? Perdona'm, clarament li estic fent perdre el temps. Faça el favor de quedar-se on està. Això és una bogeria, mai hauria d'haver vingut. Però tot i això vostè ha vingut i a més ja m'ha pagat i no tinc cap intenció de no servir-li d'ajuda. Però, senyor, jo no puc continuar llegint Procura anar-se'n i m'abalançaré sobre vostè, obligant-lo a recitar sencers els sonets de Shakespeare. Caram, Tranquil, que anem a fer de vostè un autèntic Sir Anthony Hopkins. no desitja ser un Sir Anthony Hopkins. Tot el que desitge, implore, és que aquesta història personal es conega. Que es conega i deixar-la descansar, per l'amor de Déu. Només així dormiré sense malsons. És aquest el motiu pel qual va acudir a mi. Sí. Perquè sóc una persona que té experiència en aquesta mena d'assumptes. Sí. I perquè sóc una persona que li mostrarà les eines per parlar en públic, que l'aconsellarà de com millorar la seva expressió oral i corporal, i sobretot que li inculcarà la seguretat per afrontar-ho i aconseguir-ho. Seguretat? Sí, seguretat. Va, vinga, continua. 9:30, nit de Nadal, entusiasme, il·lusió, aire gelat, cruixir de flames, xiquets dormint, una família contenta, encantada i sobretot en pau. Eren les 9:30 de la nit de Nadal, mentre creuava la llarga... l'entrada de ma casa, de camí cap... de camí... Eren les 9:30 de la nit de Nadal.
Eren les 9:30 de la nit de Nadal. Disculpe, quina hora era? Les 9:30. I no seria per casualitat la nit de Nadal? Per l'amor de Déu! Ho sé moltíssim, això no té ni cap ni peus. Ho veu? Això no s'aconsegueix en 5 minuts. Vostè pensa en entrar en escena, recitar la seva història, que l'auditori estiga pendent de les seues paraules. Com si amb això estiguera tot fet. En aquest cas, per què em demana ajuda? Si ho preferís, li diré sí, meravellós, cap errada. Crega'm, cavaller, actuar és un art que s'aconsegueix amb sang, suor i llàgrimes. Em motivaria si cada vegada que li doné un consell no es capbussara dins del manuscrit provocant una sortida massiva d'espectadors indignats. Consell? Sí, consell. Sembla una reprovació. Li promet que a mesura que avança el dia encara ho semblarà més. El que voldria dir és que no és una actuació el que vull mostrar. Oh, no, trobo que ha estat un malentès. El que desitge és contar-ho. Res més. Sols per la meva família, per aquells que necessiten saber-ho. No sóc un artista, no tinc cap pretensió de ser-ho, ni cap inclinació actoral. Però aquells fets terribles que em van passar, deuen... He de contar-los. Per la meva salut i benestar emocional. Vostè diu que no és un artista. Li ho assegure. A la seva mà té un manuscrit que d'alt o baix caldrien 5 hores per llegir-lo. Si vostè, com a actor profà reconegut, es posara al davant d'un auditori, suposadament agraït, i els llancés una divagació més llarga que una representació del rei Lear, li assegure que es decepcionarà, o bé per la rapidesa amb la qual s'han adormit, o bé per la rapidesa amb la qual el volen estrangular. 5 hores? D'alt o baix. Mare de Déu. No en tenia ni idea. Jo, 5 hores. No és possible. Ho he de contar. No puc aguantar més aquesta càrrega. Necessito contar-ho. No es preocupe, m'he pres la molèstia de refer el seu guió. Eren les 9:30 de la nit de Nadal. Mentre obria la porta i romania a l'exterior, vaig notar sobtadament que hi havia alguna cosa en l'ambient aquella nit. La meva pau interior estava a punt de trencar-se, i alguns records que pensava que estaven soterrats per sempre es tornaren a despertar. En aquell moment m'era impossible tornar a viure la meva relació amb la paura mortal i el pànic als esperits. Vaig entrar per estar amb la feliç companyia de la meva família i em dono compte que havia interromput una conversa animada. Estem contant històries de por, el que pertoca la nit de Nadal. I així estaven, competint per veure qui contava la història més terrorífica i esgarrifosa. Parlaven de castells deshabitats, d'habitacions interiors tancades, de masmorres secretes, de monestirs, de cementiris, udols, gemecs i fugides. Era una competició, un joc engrescador i inofensiu entre joves. No hi havia res que m'inquietés o turmentara, res que poguera censurar. Però, com no volia igualir-los la festa, ni semblar vell, pesat, ni poc imaginatiu, vaig girar el cap per tal que no pogueren veure la meua incomoditat. Ara et toca a tu! Oh, no, vaig dir, jo no en sé cap. De segur que saps com a mínim una història de fantasmes. Tot el món en sap una. Ho sent decebre-vos, però no tinc cap relat per contar. I me n'aní ràpidament de l'habitació i de la casa. Vaig caminar amb una agitació extrema. El cor se m'inicia del pit. Se'm tallava la respiració. Sempre he sabut dins de mi que aquella experiència mai m'abandonaria, que estava arrelada a les meues entranyes. Sí, tenia una història verdadera, una història d'aparicions i maligna,
por i confusió, horror i tragèdia! Però no era una història per contar. A la vora del foc, la nit de Nadal. I és així com els dos contarem el seu relat. Aleshores, vostè, pel que deduís de la lectura, m'interpretarà. Efectivament, i vostè recorrerà la seva memòria per interpretar la gent que va conèixer. Aquells que participen al seu relat, entre els dos contarem la seva història i farem conjuntament la posada en escena. Senyor, no sóc un intèrpret. Senyor, ja ho sé. I això no deu convertir-se en un entreteniment. Aquests esdeveniments tan horribles no es tractaran com un fet lúdic i divertit. Insisteix, cavaller. I jo insisteix en que vostè ha de ser considerat amb els espectadors. No importa la magnitud de l'horror. Si vostè vol contar el seu relat, cal que el transforme en un producte lleugerament abellidor. Ha vingut vostè perquè l'ajudi i l'aconselle. Cal que confia en mi. Mire, faci una ullada al nou guió. Veurà com li he fet diverses anotacions. Ja fa gairebé 20 anys que tot va succeir i encara no he aconseguit superar-ho. Un dia recordí les paraules del meu avi. Per fer desaparèixer un vell fantasma que continua aterrant-te, cal exorcitzar-lo. Per tant, el meu havia de ser exorcitzat. Hauria de contar el meu relat, plasmar-lo en paper curosament i amb tota mena de detalls. Escriuria la meva pròpia història de fantasmes i tot seguit la donaria a conèixer. I això em permetria purgar-me per sempre, alleujar-me mitjançant la revelació. Recí una oració senzilla però sincera per tranquil·litzar-me i per tindre força i fermesa per suportar l'angoniosa tasca. La primera part, escriure-la ja l'he feta. Ara toca contar-la. Pregue perquè Déu ens protegisca. Tranquil·litzes i descanse. I demà al matí continuarem. D'acord? Bon dia. Bon dia. Ha dormit bé, veritat? Sí, gràcies. Sense malsons? No del tot. Aleshores encara no se'n desfé de l'assumpte? Pense que mai ho aconseguiré. Ja el tenim més content que un gínjol una altra vegada. Es nota que s'hi fixa en el que li dic. Almenys haurà estudiat, com li vaig demanar, no? Tant com he pogut. Deu disculpar-me, no és la meva millor habilitat. Anem a fer de vostè un autèntic Sir Anthony Hopkins. Collons, que no pretenc ser un Sir Anthony Hopkins. Però per respecte a l'auditori, almenys caldrà intentar-ho. L'auditori que vostè parla voldrà dir la meva família i amics. No pretendrà fer un espectacle públic. Per l'amor de Déu, no. La seva família i els seus amics. Però ara anem a l'escena. Londres. Interior del bufet d'advocats Bentley, Hike, Sweetman and Bentley. Tinc una xicoteta sorpresa per a vostè. Quina? S'ha enregistrat? Efectivament, un invent digne d'admiració, veritat? Extraordinàriament realista. Podria jurar que era un carrer de Londres. I amb això, senyor Gibbs, captarem l'auditori. No es caldrà parlar ni de cotxes, ni cavalls, ni tramvies, ni fum ni brutícia. De fet, no ens caldran ni paraules. Només deixar que s'escolte el son registrat i així els espectadors hi seran transportats. Però l'escena té lloc a un despatx, cert? Sí. Per què hem de tindre el trànsit de Londres surant pel despatx? Que per què? Sorprenent. Però ara, senyor Gibbs, anem per feina. Jo ara mateix vaig a convertir-me en vostè, el senyor Arthur Gibbs. I vostè passarà a convertir-se en el senyor Bentley. Jo entraré amb entusiasme i vostè ja està treballant. Deu disculpar-me, però això no és la meva millor habilitat. La seva millor habilitat. Ja ho sé, però no ho serà si no ho intenta. Vinga, com ho tenia marcat en el guió.
Bé, i ara què faig? Ara es converteix en el senyor Bentley. Ah, sí, per suposar. Ho faig bé? Aprovaria? Excel·lent. Anem a fer de vostè un autèntic Sir Anthony Fa el Hopkins. favor de deixar estar Sir Anthony Hopkins. Les meves disculpes. Continuem? Seu, Arthur, seu. Crec que mai li he parlat de l'extraordinària senyora Drablow. No. La senyora Drablow? La senyora Alicia Drablow, de la Casa del Pantà. Ha faltat la pobra, ho sabia? Ah, sí? Sí, vaig heretar del meu pare la senyora Drablow com a clienta. Hem fet negocis amb ella des de... una bona edat, 87. I això d'ací és el seu testament, l'agafe bé. La senyora Drablow era, com s'acostuma a dir, un cas. Ha escoltat alguna vegada allò que passà al caminer de les 7 vides? No, senyor. Ni res sobre el comtat on se situa la Casa del Pantà? No, mai. I suposa que mai ha visitat el lloc? Em pense que no. Qui viu allà acaba tornant-se boig. Només tinc una remota idea d'on es troba aquest lloc. Aleshores, fill meu, vés a casa. Fes l'equipatge i agafa el tren de la vesprada que ix cap a Crithin Gifford. Una vegada allí caldrà esperar que abaixi la marea. La marea? És el caminet per anar a la Casa del Pantà. Només pot creuar el camí quan hi ha marea baixa. Quan apuja la marea, l'aigua ho cobreix tot i sembla que estigues a la mar. Per això l'accés s'acostuma a tallar. Quan la marea baixa, el caminet i la terra del voltant són transitables del tot. I sé on es troba la casa de la senyora Drablow? Un lloc inusual. Ja fa anys que hi vaig anar. El meu pare em va portar. No tenen massa estima pels forasters. Era viuda? Gairebé des que es va casar. Tenia fills? Fills? D'acord amb tot el que sé de la senyora Drablow, podria assegurar-li que no. No hi havia xiquets. Aleshores tindria una gran suma de diners o terres. Posseïa la seva casa i unes poques propietats a Crithin Gifford. Botiguetes amb arrendataris, aquest tipus de coses. Una granxeta a la meitat baix de l'aigua. I diners a termini fix al banc. Disculpe, tot plegat sona bastant clar i concís. És cert, no? I podria saber-se per què he d'anar allà? Per representar la nostra empresa al funeral de la nostra client. Oh, estaré complagut d'assistir al funeral de la senyora Drablow, naturalment. Caldrà que faça alguna coseta més. El testament. Ja ho sabrà. Li he preparat el full de ruta marcat perquè el llegisca durant el viatge, però principalment haurà d'examinar els documents de la senyora Drablow, els seus papers privats, tot allò que hi trobe, en allò que siga de la casa, i portar-los a aquesta oficina. Si com pensem no hi ha cap hereu, caldrà saber a qui correspondrien les seues propietats. Ja hi veig. La senyora Drablow era, com li ho diria, desorganitzada, li ho havia esmentat? No. Li portarà una estona llarga? Un dia o dos, Almenys un dia o dos, Arthur. però almenys n'hi haurà alguna persona allà per ajudar-me, no? He fet les gestions oportunes. Hi ha un habitant de la localitat negociant-ho tot. Es posarà en contacte amb vostè. Disculpe, suposa que la senyora Drablow almenys tindria amics o veïns, no? La casa del Pantà està lluny de qualsevol veïnat.
Clar, i per ser un cas, mai va fer amics. Vinga, Arthur, mira la part positiva. Pensa que se'n va d'excursió. Almenys el traurà de tot aquest ambient durant un dia o dos. Ha de donar-se pressa. El tren surt en 1 hora. Arribarà a Crithingy fora poqueta nit. Hi ha un hotel menut on podrà passar la nit. Però tinc el temps just per deixar-li una nota a la meva promesa, l'Estela. Per cert, el funeral és demà al matí a les 11. Encara se sent insegur i dubta de seguir endavant? La veritat és que sí. Malgrat haver actuat en la manera en què ho ha fet? Hi ha moltes coses que no podem representar. Com anem a representar el mar i el caminet, el carruatge i el cavall. Amb imaginació, senyor Gibbs, la nostra i la dels nostres espectadors. M'agradaria que m'explicara de quina manera la imaginació crearà un carruatge amb un cavall en aquest escenari. Heus així un carruatge. I heus així un cavall. No podria estar més clar. Això? Un carruatge? Amb un fuet i el son registrat dels cascos dels cavalls li ho promet. Res en el món podria ser més real. Excepte un cavall i un carruatge. No siga maniós, senyor Gibbs. He de reconèixer que el so enregistrat és esplèndid. Em va sorprendre gratament. Doncs això no és tot. Demà hi haurà més, molt més, perquè demà serem al tren amb més sorpreses. Però ara anem per feina, tinga. He reestructurat les línies una altra vegada. Veurà com he retallat bastant els passatges descriptius. Però... So enregistrat, senyor Gibbs, so enregistrat. No és una bona nit. Sembla que he canviat un oratge roïn per un altre. Vaig deixar Londres coberta per una fastigosa boira. Així sembla que fa el fred suficient perquè hi caigui una bona nevada. No nevarà. El vent bufarà i s'emportarà els núvols carregats de pluja demà al matí. M'alegre d'escoltar-ho. Però si es pensa que s'ha escapat de les boires pujant fins ací, està molt equivocat. Tenim les humitats més roïnes del món. Humitats? I tant. Humitats marines. Boires marines. Els costa un minut arribar des de la mar fins a la terra que envolta els aiguamolls. Un minut pot ser tan clar com un dia de juny. Però en un tres, si no res, és terrible. No s'hi pot veure res de res. La boira ho envaeix tot. Però si es queda a Crithin no veurà el pitjor d'això i estarà més tranquil. Doncs em quede aquesta nit a l'hotel del poble. I a més tinc l'expectativa d'anar als afores de Crithin una miqueta més tard. La senyora Drablow. Drablow? No m'havia dit que vostè era un familiar seu. Soc el seu advocat. Ah, i està obligat a anar al funeral? Ho estic. Segurament serà l'únic que hi assistirà. Tinc entès que era una mica solitària. Bé, és el que sol passar amb les dones majors, no? Es tanquen a casa, creix la seva excentricitat. Suposa que tot ve pel fet de viure sola. Pensa el mateix que vostè, senyor Gibbs, Arthur Gibbs. Samuel Daly. I quan una persona viu sola en un lloc com aquest, com és el cas, sol passar amb més facilitat. Vinga, no anirà ara vostè a contar-me històries rares de cases solitàries. No, per a res. Tot el que puc dir és que és molt trist que una persona visca durant 87 anys i que no puga comptar amb unes poques cares conegudes perquè es reunisquen el dia del seu funeral. Queda molt per arribar? Uns 20 quilòmetres. És una part llunyana del món. No acostumem a tindre massa visitants. Suposa que serà perquè no tenen res per a veure. Tot depèn pel que tenga per res. Tot i això comprovarà que tot a Crithin és prou acollidor, ja que es tracta d'un lloc senzill i menut.
ens ajudem els uns als altres i cadascú es dedica a les seues coses. Per si necessitara algú. Oh, gràcies. No crec que faci falta, perquè supose que en cas de força major m'ajudaria la policia local. No tinc intenció d'estar-me més d'un dia o dos, però gràcies de tota manera. L'hotel del poblet és tan acollidor com esperava. Això comença a agradar-me bastant. Em sent més un home de vacances que no un que va a un soterrament. Abans que se m'oblida, aprofitaré per deixar-li una nota a Estela, que si no... Estimadíssima Estela, unes hores... Aleshores, és vostè amic del senyor Daly, no? No. Caram, no es pense que vull tafanejar, però he vist que venia amb el seu cotxe. No, l'he conegut al tren, ha estat molt amable i m'ha portat així des de l'estació. Ja hi veig. El senyor Daly és el terratinent més important de la zona. Gairebé ha comprat la meitat del comtat. Aleshores serà qüestió que comenci a fer negocis amb ell abans que acabi l'any. Disculpe, soc l'advocat que porta els assumptes de la senyora Alicia Drablow, de la Casa del Pantà. Potser la coneixia. La coneixia. És possible que la seva propietat es posi a la venda d'ací poc. Dubte que fins i tot Samuel Daly la compre. No l'entenc. Tinc entès que hi ha una petita granja a pocs quilòmetres del poble. Però massa propera a la Casa del Pantà. Que no és un terreny apte per al conreu? Sí, però... I no voldrà el senyor Daly enriquir una miqueta més el seu imperi? Vostè m'acaba d'insinuar que és un home d'aquesta mena de negocis. Pot ser que ho siga, però permetam que li diga que no trobarà ningú, ni tan sols el senyor Sam Daly, encara que li poguera treure algun rendiment. Que tinga una bona nit, senyor. Li podem servir el desdejuni al matí a l'hora que desitge. Estela, unes hores sense veure't i ja et trobo a faltar. És un poble molt estrany. Sembla que hi ha una propensió a deixar les converses surant en l'aire quan es menciona el nom de la senyora Drablow. La gent talla en sec, canvia de tema o abandona la sala. Senyor Kipps, Sí? encara que no ho diga, vostè se ho està passant bé. Li estic molt agraït per la seva ajuda, però no puc dir que estiga passant-ho bé. Però si cada dia que vostè ve així ha crescut en qualitat i en confiança. Però això és simplement pràctica. Mire, el que vostè anomena assaig, pense que seria prou distint davant d'un públic. Senyor Kipps, Sí? encara que s'empenya a negar-ho, farem de vostè un autèntic Sir Anthony Hopkins. Demà m'agradaria que continuarem fins al final. Tot d'una? Si són capaços, què li sembla? Em fa pànic. Quan el veig és com si estiguera revivint aquells moments. Encara que vostè, evidentment, mai patirà el que jo. Estic convençudíssim. No ho crega. Jo també tinc una criatureta, una filla menuda. De veritat? Sí, I està bé. És feliç. sí, gràcies a Déu. Estima-la.
Tinga cura d'ella. Estime-la molt. Bé, sí, demà treballarem fins a arribar al final. I demà tot anirà bé. Li he preparat una sorpresa. Excel·lent, senyor Kips. Vostè té aptituds teatrals. El delata el seu entusiasme. Senyor Kips, Sí, jo mateix. senyor Jerome, sóc el seu assistent ací. Oh, encantat, com està? Confien que haurà passat una nit agradable. La veritat és que he dormit com un tronc. I això està bé. És un assumpte trist el que el porta ací. Sí, perquè tot i que no coneixia la senyora Drablow de la casa... No voldria donar-li pressa, senyor Kips, però més ens val afanyar-nos si volem arribar d'hora. Esclar, faltaria més. He de dir-li que les primeres impressions que tinc del seu poblet són del tot favorables, senyor Jerome. És un dia molt enfeinat per a nosaltres. Avui tenim mercat i venen de totes parts. Encara que m'haguera agradat visitar-lo en unes circumstàncies més alegres. La nostra vestimenta funerària sembla enfrontada amb el bon humor que impregna el lloc. Senyor Jerome, és la meva imaginació? O som el centre d'atenció? Fixes en aquests homes allà. Els veu? No deixen de mirar-nos. Això m'incomoda bastant. Que estrany. Em sento observat. Clar, suposa que deguem semblar una parella de cops lúgubres entre la multitud, no? Hi ha un passeget fins a arribar al cementeri, senyor Kips. Vostè i jo, senyor Jerome, som els convidats no desitjats de la festa. Suposa que serà soterrada al cementiri. Així és. I no hi ha cap panteó familiar? No, almenys no en aquest. No en aquest cementeri. En algun altre lloc? Aquest ja no és tan ús. És un terreny poc adequat. Em penso que hi ha alguna cosa que no acabe de comprendre. I sé que el meu Redentor viu i que estarà present l'últim dia sobre la terra. I després que els cucs devoren la meua pell i destrossen aquest cos, la meua ànima veurà Déu. El veuré amb els meus propis ulls i no contemplaré cap altre. Però donem gràcies a Déu, que ens dona la victòria mitjançant el nostre Senyor Jesucrist. Així que, germans meus estimats, manteniu-vos ferms i constants, creixent en l'obra del Senyor sempre. Tots sabem que el vostre treball en el Senyor no és en va. L'home, nascut de dona, té una vida curta i farcida de misèria. Com la flor, floreix i es marceix, i s'esvaeix com l'ombra sense aturar-se. A la meitat de la vida estem morts. A qui acudirem perquè ens ajude si no és a tu, Senyor, que estàs justament indignat pels nostres pecats? A Déu Totpoderós encomanem l'ànima de la nostra estimada i difunta germana. Donem a ella sepultura al seu cos, entregant-lo a la terra,
Una cerimònia commovedora. Però expliquem una cosa. Qui era eixa dona? Se la veia terriblement malalta. Espera que pugui arribar-hi a sa casa. Qui era eixa jove? Una jove? Sí, portava com una mena de vel i apenas podia aguantar-li la mirada. Era una dona que tenia la cara pàl·lida, demacrada. Suposa que a mi ese vel voldria amagar el seu rostre tant com podia. Pobra criatura. Escolta, passa alguna cosa? Vostè fa mala cara. No he vist cap dona jove! Però si certament ara mateix ahí fora... Mire-la, no hauríem d'anar a ajudar... No! Amic meu! Disculpe. Ho sent moltíssim. No ha estat res. Una indisposició passatgera. El millor serà que m'acompanyi cap a les meues oficines lluny d'ací. Si vostè ho considera... Del tot, anem-hi! Escolta, m'està preocupant bastant. No hauríem d'anar a buscar... No, per favor, no ha estat res. Res de res. Però vostè després podrà acompanyar-me a la casa del pantà? No, no aniré allí. Pot creuar a qualsevol hora després de la una. Kewick anirà amb vostè. Sempre s'ha encarregat d'anar a aquell lloc. Suposa que tindrà una clau. Sí. Bé, trobarà Kewick totalment predisposat, encara que no és massa comunicatiu. No es preocupe. Estic començant a acostumar-me a això. O sigui, senyor Kiss, m'he d'aturar. Vostè va dir que tenia una sorpresa preparada per a mi i no tenia ni idea que seria això. No? Això ha estat el més extraordinari i increïble cop d'efecte que mai he viscut. No, de veritat? Estic impressionat, impressionat. Però com s'ho ha muntat per fer-ho? Bé, suposa que treballa dur. Com vostè va dir, sang, suor i llàgrimes. Senyor Gibbs, però del no res. Era miraculós. Però com ho ha aconseguit? Digue-m'ho. Doncs... Disculpe. Cal apreuar la màgia. Cal no preguntar com es fa la màgia. Però tot i això, no sóc com ho valore. Perquè ha estat del tot extraordinari. I sobretot, aterridor. Bé, és vostè molt amable, senyor. I vostè, cavaller, permetam que li diga que vostè és pur teatre. Què? Anem a continuar? Si vostè vol. Disculpe, hi haurà més sorpreses? Ho faré el millor que puga, encara que no puc estar totalment segur de mi mateix. Senyor Gibbs. Sí. No és vostè per casualitat el senyor Kewick? Oh, excel·lent, estava esperant-lo. Aquest cantó del món és increïble, senyor Kewick. Sense núvols durant tot el dia. El paisatge és preciós. I la gent molt alegre, com vostè. Allò d'allà no és el caminet que porta a la casa del pantà? ¿Eso sí? Disculpe, fins a quina hora es manté transitable el caminet? Fins les 5. Senyor Kewick, vostè què fa? Se torna al poble i s'espera. Jo només estaré un parell d'hores si vol esperar-se el que millor li vinga. Ja s'apanyarà.
És la casa més sorprenent que mai he vista. La seva situació, completament aïllada, li dona un aire estrany. Sembla una mena de far, però m'agrada. Jo no crec en fantasmes. Però ara mateix, allà fora, als aiguamolls, he vist una dona amb una forma prou real. Déu meu, jo no puc descriure-la. Jo no crec en fantasmes. Com una dona major ha pogut aguantar dia rere dia i nit rere nit en aquesta casa. No ho entenc. Jo m'haguera tornat boig. Amb aquesta espessa i humida boira marina. Espessa, humida, fina, apegalosa, impenetrable. La boira de la mar, com deia el senyor Samuel Daly. Kedwick? Kedwick?
Senyor Kips! Senyor Kips! Senyor Kips! Cal esperar que desaparega la boira. No hi ha manera de creuar mentre aquesta hi estiga. Desafortunadament ho ha viscut. I quan passa açò cal esperar que abaixe la marea. És un lloc incòmode. Anirà descobrint-ho prou de pressa. Quina hora és? Gairebé les 3. Mai haguera dit que vostè vinguera per mi. I menys a aquestes hores. Diu molt de vostè. No podria deixar que passara la nit ací. Mai li haguera fet això. Però, escolte, vostè com se ho ha fet per arribar ací? Com ho ha aconseguit? Senyor Kips! Sabia que la dona de les tombes havia estat una aparició fantasmal, però certament la tenia ben interioritzada a les meues entranyes. El cavall i el carruatge. El cavall i el carruatge amb el xiquet que ha cridat amb tanta esgarrifança, que ha estat succionat per les arenes movedisses. No era allí. No almenys de cos present. Però el que he sentit amb tanta claredat com el trontoll del carro i el repic de les peülles del cavall, el que he vist, la dona amb la cara pàl·lida, al cementiri, a l'església, l'altra vegada, al costat de la tomba de la senyora Drablow. De veritat que jo l'he vista. Ho jure pel meu honor! Era allí, d'alguna manera que no puc entendre. Era un ser que no era real. Era espectral. Era un ser estava mort. Senyor Jerome. Sí, passa si vol. Confien que s'hagi recuperat totalment després del funeral de la senyora Drablow. Gràcies, sí, gràcies. Suposa que es preguntarà per què sóc així. Com veu, no tinc ni idea, no sé si vostè la té del volum de papers que hi ha de la senyora Drablow. Tones de fulls. I la majoria no tinc cap dubte són paperassa. Però caldria inspeccionar tots i cadascun dels documents. Em pense que hauré de buscar residència a Crithin Gifford en un futur immediat si no compta amb l'ajuda d'algú. Ho sent, però no li puc oferir cap ajuda, senyor Kips, de cap de les maneres. Disculpe, no pensava que vostè m'oferira la seva ajuda personal, però potser tinc un assistent jove. No hi ha ningú. Estic gairebé sol. No li puc oferir cap tipus d'ajuda. Però almenys podrà ajudar-me a trobar algú al poble amb un mínim d'intel·ligència i disposat a guanyar unes poques lliures que puga contractar, no? Mire, ho sent, és un lloc molt menut. La joventut marxa. No hi ha faena. Però estic oferint-ne una encara que siga temporalment. No trobarà ningú adequat. Senyor Jerome, què vol dir amb això que no trobaré ningú adequat? Ni cap jove? Que potser tampoc puga trobar una persona major per tractar l'assumpte? Està evitant parlar del problema.
que no és cap altre que no trobaré ninguna sola ànima disposada a passar un minut a la casa del pantà. Per por a totes les llegendes que allà se conten com autèntiques, per por a trobar-me amb allò que jo ja he vist. Que vull tornar per vostè. Sí, i estic més agraït del que puc mostrar. No hi ha res que se li escapi a Kedwick de la casa del pantà. Deduïs que duia i portava algunes vegades la senyora Drablow. Ella no veia ningú més. Ni cap altra ànima viva. Hi ha moltes històries, llegendes. Tot això no té cap sentit. Pot odiar-ne la majoria. Per descomptat. Però no totes. Va veure la dona a l'església. Sí, sí. I la vaig veure altra vegada en aquell vell cementiri. Bé, mire, no vaig a deixar-me espantar per un fantasma o molts fantasmes, senyor Jerome. He de fer la meva feina. I a més, dubte de la possibilitat que aquesta dona de negre tinga algun tipus d'animositat cap a mi. A més, em pregunta qui és o què és. Ja no sé ni com referir-me a ella. Mire, he de fer-li front, senyor Jerome. Cal enfrontar-se a aquestes coses. El mateix vaig dir una vegada. Senyor Kipps, es troba bé? Sí, ho estic. Jerome estava aterrit. Però escolta, vostè ara mateix està fet un feix de nervis. Ho estava. Les meues emocions han esdevingut tan volàtils i tan extremes que estava vivint en una altra dimensió. El meu cor semblava bategar més ràpid, els meus passos acceleraven. Tot el que veia era més lluminós, les formes eren més brusques, definides amb precisió. Escolta, senyor Kipps, vostè pot continuar? Sí. Pot continuar fins al final? Sí, vinga, continuem. Anem allà, per l'amor de Déu. Senyor Samuel Daly. Senyor Kipps, què tal? Molt bé, li ho agraïsc. Com va la seva feina? Les propietats de la senyora Drablow. Trobe que pront ho tindré tot en ordre, encara que li he de confessar que hi ha molta més feina del que em pensava. Però, per ser-li sincer, trobe aquest assumpte com una mena de repte. Estic gaudint-ne. Senyor Kipps, vostè ho veu tot amb bons ulls. Està boig si continua amb això. Si el que pensa que he de fer és no fer la feina que se m'ha encomanat i tornar amb la cua... Escolta'm, Arthur, no vaig a omplir-li el cap amb llegendes de dones. Les s'hi trobarà tan ràpid com pregunta sobre el lloc. Pot ser ja en sap alguna. No, només alguna insinuació. I el senyor Jerome empal·lidint una miqueta. Però vostè va eixir fora de la casa. Sí! Sí! I vaig tindre una experiència que espero no tornar a viure. Perquè confesse, senyor Daly, que no puc explicar-la. Trobe que he vist una mena de fantasma voltant per la casa del pantà. Perquè no tinc cap mena de dubte que eixa dona de negre, amb la cara pàl·lida i demacrada, era el que tothom anomena un fantasma. No era un ser humà real que visqués o respirara. Tot i això no em va fer cap mal. Ni en parlar, ni se m'aproximà ni res semblant. Però no m'agradava la seva mirada. I menys encara el poder que emanava d'ella cap a mi. Tot això em vaig convèncer que era un poder que l'únic que podia fer és espantar-me. Si vaig allí i la veig altra vegada, estaré preparat. I el cavall i el carruatge? Sap una cosa, no fugiré. No deuria d'anar-hi. Em pense que sí que hi aniré. Insistís, no deuria anar allà tot sol. Trobe que no hi haurà ninguna persona No trobarà ningú! Valga'm Déu, cavaller. La senyora Drablow visqué sola en aquella casa quant de temps? 60 anys i escaig. Una barbaritat. Hauria d'haver arribat un tipus d'acord amb tots els fantasmes d'aquell lloc, no? Pot ser és el que justament va fer. Aleshores, continuarà malgrat tot?
Així és. Mai he vist una col·lecció de paperassa sense substància més gran que aquesta. Em pensa que la senyora Drablow ho guardava tot. Rebuig, factures, felicitacions de Nadal, si fins i tot hi ha llistes de la compra. Per l'amor de Déu! L'última vegada que vaig ser així, entre aquestes tombes, vaig veure una dona. Una dona! En memòria de Jeanette Humphrey. Humphrey. I el seu fill, Nathaniel Drablow. Drablow. Un dia més o dos s'hi haurà acabat. Ara és hora d'anar a dormir. Estan datades entre febrer de fa almenys 60 anys i l'estiu de l'any següent. Totes estan adreçades a la meua estimada o benvolgudíssima Alicia i signades majoritàriament amb una simple jota, encara que d'altres amb Jeanette. Benvolguda Alicia, us adjunta un document on declare que Nathaniel Pierston, fill biològic meu, és donat en adopció a Morgan Thomas Drablow i la seva esposa Alicia de la casa del pantà en Kirthin Gifford. Les circumstàncies m'obliguen a prendre aquesta decisió tan dolorosa. Però ell és meu? Per què no he de tindre'l si és meu? No hauria d'anar-se'n amb estranys. Acabaria amb la meua vida i la d'ella abans de deixar-lo anar? Què més puc fer? Em sent gairebé indefensa. Si Morgan i tu l'aneu a tindre, no sabrà tan greu? Suposo que és millor així. Estimeu-lo, tingueu cura d'ell com si fora vostre, però ell és meu, i mai podrà ser vostre, perdoneu-me. Crec que se'm trencarà l'ànima. Signada Jeanette Humphrey.
Que hi ha algú? Qui eres? Què eres? Surt d'ahí immediatament! Oh! Merda! Oh! Oh! No! No! Ah! Oh! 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 M'ha mossegat! M'ha mossegat! És la marca de l'Egés d'un xiquet! La llum! La llum! La llum! La llanterna. La llanterna. On està? La llanterna. Oh. Oh. Llanterna. Oh. Oh. No trobo. Oh. Sí. Oh. Oh. La porta. On està la porta? La porta! Déu meu! Què es passa de dia? Que torna la llum! No, la llum! No, sí, sí. La porta! La porta! On està la porta, Déu meu? Vull que sí! No! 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 Senyor Kipps! Senyor Kipps! Arthur! Arthur! El cavall! El cavall i el carruatge. Tranquil, allí fora els trobarà. M'agrada emprar-los de tant en tant. És una manera agradable de viatjar. Què s'havia pensat? No n'he escoltat altres. Un altre allà, allà. Ah, sí? No seria Kewick? No, no. Tranquil, està bé. Només es troba millor, agafa tot allò que necessite. I així marxarem. Marxar? Caram, he vingut per veure com li anava en este lloc deixat de la mà de Déu. El millor serà que torni a casa amb mi i es recupere. Moltes gràcies. Vaig a recollir les meves coses. No crec que tardi molt. Déu sant del cel! Vinga, Arthur, anem-hi! Puja al carruatge.
Nathaniel Drablow, edat 6 anys, causa de la mort, ofegament. Rose Judd, mainadera, edat 25 anys, causa de la mort, ofegament. Jeanette Elisa Humphrey, edat 36 anys, soltera, causa de la mort, insuficiència cardíaca. Ha passat molt de temps des de la nit que el vaig conèixer al tren. Sembla que han passat 1000 anys. S'ha enfrontat a situacions extremes. Creu que el fantasma de la dona de negre freqüentava dia i nit la pobra senyora Drablow? Janet Humphrey. Ella era la seva germana. Pregunte com pogué aguantar els espantosos sorolls que n'hi ha allà. No sé com es pogués suportar sense tornar-se boja. Pot ser no els aguantar. Pot ser. Em pense que allí hi ha alguna cosa que encara no he vist. Si m'haguera quedat, que potser m'hauria trobat encara més horrors. Això no li puc dir. Però alguna cosa podria dir-me. Vinga, ja som lluny de la casa i ja tinc controlat altra vegada els nervis. He de saber-ho! Ja no em pot fer cap mal! No a vostè. Podria ser que a vostè no. Està amagant-me alguna cosa. Vostè, Arthur, marxarà d'ací demà o després demà. Vostè, amb una miqueta de sort, ni sabrà, ni sentirà, ni veurà, ni se li haurà perdut res de res en aquest maleït lloc. La resta de nosaltres ens hem de quedar ací. Hem de conviure amb això. Amb què? Amb què? Amb històries? Rumors? Amb la mirada ocasional d'eixa dona de negre? Amb què? Amb allò que amb tota certesa continuarà. Tard o d'hora. Crescent Gifford ha viscut amb això durant una 50ena d'anys. Ha canviat la gent. No parlen del tema. Vostè mateix ho va comprovar. Aquells que ho han patit de prop en parlen menys. Jerome Kedwick. Janet Humphrey donà el seu fill. El xiquet a la seva germana Alicia Drablow i al marit d'Alicia perquè no tingué opció. En un principi no s'acostava. Vivia gairebé a 200 quilòmetres. Però al final el dolor d'haver-se separat d'ell, en compte de minvar, creixia i tornà a Crithin. Però no tenia diners. Es posà a cosir, a treballar a casa d'una senyora. En principi, aparentment, Alicia Drablow no li deixava veure el xiquet de cap manera, però Janet estava tan afligida que amenaçava en cometre una bogeria. I al final la seva germana transigí, amb condicions. Janet pogué visitar-lo amb assiduïtat, però mai podia veure el xiquet sol, ni revelar-li qui era, ni tampoc si tenia cap parentiu amb ella. Ningú va preveure que s'assemblaria tant a ella, ni que l'afinitat natural entre els dos aniria cada vegada més. El xiquet estava cada volta més unit a ella, i de la mateixa manera el seu caràcter cap a Alicia Drablow era més gelat. Janet va planejar emportar-se'l. És tot el que sé. Abans que poguera fer-ho, va ocórrer l'accident com vostè mateix ha escoltat. El xiquet, la mainadera, el cavall, el carruatge i el seu xòfer, Kedwick. Kedwick? El pare de Kedwick. També hi havia el gosset del xiquet. És un lloc molt traïdor, com ha pogut comprovar en la seva pròpia pell. La marea puja i recorre tots els aiguamolls en un obrir i tancar d'ulls. Les arenes movedisses estan amagades. Aleshores, s'ofegaren tots. I Janet
Era a la casa, mirant per una de les finestres de dalt, esperant que hi tornaren. Recuperaren els cossos, però deixaren el cavall i el carruatge. El fang se'ls empassà massa de pressa. Des d'aquell dia, Janet Humphrey començà a perdre el cap. Però hi hauria alguna cosa més. Ja siga per la pèrdua i la bogeria o el que fora, també va contraure una malaltia que començà a atrofiar-la. Estava en la pell i l'os. Va perdre el color. Semblava un esquelet caminant, un espectre evident. Els xiquets li tenien pànic. Finalment va morir. Va morir plena d'odi i de misèria. Tan prompte com va deixar de viure, les aparicions començaren. Però la senyora Drablow ha faltat. Suposa que el problema desapareixerà, no? I en qualsevol lloc, tant siga al cementeri, a l'aiguamoll, als carrers del poble, encara que siga en un breu instant, i tant se val qui l'haja vista, sempre hi haurà una única i segura conseqüència. Quina? En alguna circumstància violenta o espantosa, un xiquet mor. Vol dir? Per accident. Generalment per accident. Però també després d'una malaltia se'ls carrega en un dia, una nit o menys. Això ja ha passat moltes vegades. Però vol dir? Un xiquet, una criatura del poble. Qualsevol xiquet o xiqueta. Com el fill de Jerome. Però escolta, els xiquets també moren algunes vegades, no? És cert. Però deu d'haver alguna cosa més que l'atzar per relacionar aquestes morts amb les aparicions d'aquesta dona. Li costarà de creure-seu. De segur que en dubta. No tinc cap dubte, senyor Daly. Ho sabem. Només queda l'última cosa per contar. En poques setmanes, Estela i jo ens vam casar. I més o menys, un any més tard, Estela donà a llum la nostra criatura. Un fill, el que batejàrem com Joseph Arthur Samuel. I el senyor Samuel Daly va ser el seu padrí. No pensava en el passat. La meva vida estava farcida de joia i satisfacció. Em trobava en un estat d'ànim feliç i plàcid. L'estiu següent, un diumenge per la vesprada, vam decidir anar a un parc situat a uns 20 quilòmetres dels afores de Londres, on hi havia un parc enorme. S'hi respirava un ambient feliç i alegre en aquell lloc. Hi havia una banda de música, parades de gelats i de fruita. Les famílies passejaven pel sol i els xiquets feien tombarelles en els jardins. Estela i jo passejàvem alegrement amb el menut Joseph, fent unes passes sense equilibri i agafat per les nostres mans. Una de les atraccions d'aquell lloc era un cavall i un carruatge, on podies muntar-te i fer un passeig. En veure'l, el menut Joseph gesticulà emocionant cap a ell. Com que només hi havia seient per dos, Estela agafà Joseph i es llançaren alegrement cap al carruatge, mentre jo em quedé dempeus, mirant-los, com muntaven al carro. Durant una estona es vaig perdre de vista. Allà lluny giraven una corba. Llavors em vaig quedar dempeus,
mirant despreocupat com la gent gaudia de la vesprada. I de cop i volta la vaig veure. El nostre fill va ser llançat contra un arbre. Estava tot arraulit damunt de l'herba, mort. I al cap de 10 mesos, Estela va morir de pena. Vaig veure el fantasma de Janet Humphrey i ja havia tingut la seva venjança. Preguntàveu per la meva història. Ja l'he contada. És suficient. És suficient. Què? Gràcies. Ja l'hem contada? Què, la podrem soterrar per sempre? Pregué perquè sigui així. Moltes gràcies pel seu esforç, el seu entusiasme i la seva dedicació. La seva emoció ara mateix era com si em veiés a mi mateix. Pensava en la meva pròpia filla. Sí. Bé, pregué perquè quan ho mostrem a l'auditori hagi pagat la pena. Una pregunta. Qui era ella? Perdone? La seva sorpresa era extraordinària. On l'ha trobada? No l'entenc. La seva sorpresa, senyor Gibbs. La sorpresa que m'havia preparat. Ah, la meva sorpresa. La meva sorpresa era que m'havia pres de memòria la meva part del guió. Sí, i l'ha presa com un autèntic professional. Però es refereix a l'actriu, la dona de negre, amb la cara pàl·lida. Ella, la jove. Una jove? Escolta, li passa alguna cosa? Vostè fa molt mala cara. No he vist cap dona jove.